soc la Mireia Villanueva. Jo vaig començar aquí amb l'Exigax, el Supertot, amb el Supertot fa, no diré els anys perquè m'ho has dit, però quasi que prefereixo no dir-los, fa molts anys. I tot seguit després vaig començar, em van trucar per venir a fer la Pipi i la veritat és que em va fer moltíssima il·lusió perquè al final és un personatge que, clar, jo havia crescut amb la Pipi i em va fer moltíssima il·lusió. Del muntatge recordo, el muntatge era xulíssim, la producció era brutal, l'escenografia, el vestuari, tot era una passada realment i la reacció del públic és el millor perquè ja ens ho passàvem molt bé fent tots els assajos. Cuidado que no va ser fàcil perquè la Teresa és una persona molt estricta, però ens ho van ja passar molt bé, però és com tot l'espectacle teatral al final que fins que no tens la resposta del públic no acabes de saber ben bé què estàs fent. I la resposta va ser boníssima, la prova està en que va ser un espectacle que va funcionar molt, que a tothom agradava molt i que va durar, el que no va durar més perquè realment no vam poder, però que vam fer moltíssims bolos i que va estar superbé. Era un espectacle de dalt a baix, tot, vestuari, escenografia, els actors en aquell moment, les músiques, les cançons, les coreografies, tot. És que era rodó realment, la veritat és que era molt xulo. El que va passar és que el dia que em vaig provar la perruca, clar, la perruca era panotxa, evidentment, no? Llavors ja quan et poses la perruca jo ja soc la Pipi. Però llavors el meu patiment era que si la perruca es movia, perquè clar, la Pipi no parava quieta en cap moment, ja pujava, baixava, saltava, ballava i tot. Era que si se'm movia la perruca jo no volia que se'm vengués la meva arrel de cabell, que jo soc morena. I aleshores aquell mateix dia me'n vaig anar a la perruqueria que vaig sempre, vaig dir, vale, vull canviar el color del cabell, però vull panotxa. I clar, encara riuen ara, perquè ja s'ha tornat boja, no? I vaig estar molt de temps amb el cabell panotxa. La companyia era genial, hi havia un joveníssim Xavi Duc, que ara comentàvem, que era la segona cosa que feia, o sigui, venia de fer fama. I hi havia el Ferran González també, que també ja ens coneixíem i havíem treballat junts, que és un encant, la Mireia Llunyell, i és que clar, el Miquel Agell, no? Tota la companyia era genial, els records són fantàstics tots. I una cosa que ara fa uns dies estem fent reformes a casa i va aparèixer una caixa, que jo soc molt de guardar coses, i estàvem fent neteja i tal, i em trobo un paper, així tot un paper petit, però així doblegat, tot rebregat, fet un fàstic, i dic, però què és això que guardo? I jo obro, i era el poema que em llegia el Ferran González, que crec que era cap al final de l'obra, però era un poema de despedida, adéu Pipi estimada, ja no menjarem més marmelada o alguna cosa així. Doncs el tinc guardat, que allò crec que venia ja de bolos i tot, aquell paper, perquè està... Jo diria que hi ha un abans i un després, no? A nivell de musical familiar, ja no li diguem infantil familiar, és que realment era una producció molt potent en quant a tot, en quant a vestuari, escenografia, muntatge, direcció, coreografies... Vigentíssim, actualment seria vigentíssim i aniria molt bé perquè jo crec que tota la joventut que tenim avui en dia, d'aquestes edats i tal, es desenganxarien una miqueta de totes aquestes pantalles que estan allà enganxats i els aniria molt bé. Vigent, vamos, vigentíssim. Ho era a la nostra època i ho seria ara seguríssim. Segur. Sí, tant. I amb una il·lusió impressionant, perquè clar, jo quan em van oferir de fer aquest paper, jo havia crescut amb la Pipi realment, i era un personatge brutal. I clar, al principi una mica de respecte també, no? Perquè dius, ostres, no? Però ho passaven bé els pares perquè recordaven, no? I s'ho passaven bé els nens, no? O sigui, ja continuava sent vigent en aquella època també.